Viladecans acull durant tot el cap de setmana els partits classificatoris del primer campionat de softbol a Espanya. Aquest dissabte equips d'arreu de l'estat han competit i diumenge a última hora se sabrà quin dels equips representarà Espanya al campionat europeu. Estem davant del fet que l'esport femení està en ple ascens a nivell estatal. Aleshores, tant Catalunya, Euskadi, València com Galícia, que són els 4 participants, la veritat és que estan pujant, tractant de fer una promoció més acurada i veure que les noies tenen la possibilitat de jugar al softball. S'ha escollit Viladecans per l'arrelament que hi té aquest esport. L'equip que guanyi el campionat europeu, que se celebrarà a Itàlia, podrà representar Europa i arribar als Estats Units. És molt important perquè portem molts anys treballant, és un esport a Viladecans que no és per ficar-me amb els altres, però tu parles de Viladecans, saben que existeix el béisbol, no? Futbol, bàsquet i aquests altres esports, totes les ciutats en tenen, però el béisbol no en tenen totes les ciutats, i Viladecans està molt arrelada al béisbol. És important pel club i pel poble, crec jo. El més important és que facin esport, no? A partir d'aquí fan amistats i a partir d'aquí, aleshores, és important perquè fan que el poble de Viladecans, per exemple, es vegi representat en elles fora d'Espanya, en la resta d'Espanya. Aquest campionat espanyol Big League ha entusiasmat els equips i a les famílies que han seguit la jornada.